Recordo que ara fa 17 anys, en la inauguració dels Jocs de Barcelona, vaig donar la volta a l'estadi Lluís Companys de Montjuïc i sobretot vaig sentir alegria, il·lusió i emoció. Des d'aleshores i fins ara que ens dirigeixo a vosaltres, com a final de la meva carrera, puc dir que l'esport d'alt nivell és una barreja de sentiments. Des del coratge per aconseguir una medalla a l'alegria de millorar la marca personal i batre el rècord del món. De la impotència davant d'una lesió fins a la satisfacció per sortir-se el poder seguir entrenant. De l'orgull del podi a l'aixafament de quedar-les lluny de la meva marca. De l'engrescament de començar els entrenaments d'una temporada a veure que les sessions no s'acaben mai i el gran campionat encara queda lluny. Però aquesta lluita d'aquesta muntanya russa emocional de l'atletisme és el que m'ha fet gran i per a la que ha valgut la pena dedicar. Quan ara fa una setmana vaig poder tornar a fer la volta a l'estadi de Beijing, es van tornar a repetir les mateixes sensacions que a Barcelona, però en una maduresa que només el pas del temps et pot donar. Les llàgrimes varen tornar a fer-se presents, però ara era perquè l'havia decidit que la Xina seria el meu comiat atlètic, decisió a la que tant em va costar arribar. Ara, mirant cap a la muntanya màgica de Montjuïc, puc dir que entrenim de tots aquests anys. Tot això que tinc a la vora té també sabor esportiu, moltes bones amistades, una llicenciatura d'Educació Física, la meva feina o la meva parella. És per això que no puc més que donar les gràcies a l'esport. Ara, però vull tornar al principi i fer de l'esport un hobby i poder-me gaudir d'una forma diferent, quedant-me només en el que més m'agrada. La veritat és que quan vaig arribar de Madrid, ara fa uns 5 anys, em va sorprendre el suport que des del govern de la Generalitat es donava als esportistes amb discapacitats. Aquest suport ha anat en augment i de veritat espero que vagi cada cop a més pel bé del conjunt de les persones amb alguna minusvalia i per el bé de tota una ciutadania la qual és digna d'enveja. Només vull demanar que aquest suport institucional no ha de ser només econòmic, que és fonamental, sinó també de difusió. Crec que cal fer sabedora a la societat de la tasca que fan els esportistes amb discapacitat, és a dir, volem reconeixement econòmic, però també social. Un suport que, per d'altra banda, no seria possible sense el conjunt de les diferents federacions esportives per a discapacitats, federacions que han de treballar conjuntament entre elles i a la vegada amb el govern per fer dels esportistes amb discapacitats catalans un dels millors de tot el món. Y aquí vemos la referencia de que 17 de las medallas han sido de deportistas catalanas de las 58 que consiguió la selecció espanyola. Així doncs, m'agradaria acabar convidant a les diferents parts
governs, federacions i esportistes a continuar lliurant d'aquest sentit. Moltes gràcies a tots i, otra vez, perdó per el català. Senyores i senyors, ens parla el molt honorable senyor José Montilla i Aguilera, president de la Generalitat de Catalunya. Honorable vicepresident, secretària de l'Esport, esportistes, directius, tècnics, benvinguts tots i totes. En primer lloc, us vull donar les gràcies per haver acceptat ser presents en aquest modest acte d'agraïment de la Generalitat. Un agraïment i una felicitació que, com a president, crec que us puc expressar en nom del poble de Catalunya. Tots vosaltres heu participat als Jocs Olímpics de Beijing després d'haver demostrat ser els millors aquí, a casa. Heu anat als Jocs amb la il·lusió de competir entre els millors del món i amb l'ambició de guanyar. Per tant, crec que, a més d'expressar una satisfacció, amb aquest acte també acomplim un deure de gratitud cap a tots els catalans i catalanes que heu estat guardonats als Jocs del 2008. Els esportistes catalans heu tornat de Beijing havent aconseguit un èxit que ha anat fins i tot més enllà de les expectatives creades. 35 medalles i 37 diplomes als Jocs regulars, 17 medalles, 31 diplomes als Jocs Paralímpics. L'èxit col·lectiu dels nostres atletes, dels nostres esportistes, és un orgull per a Catalunya. Catalunya ha estat al vostre costat. Des d'aquí s'ha seguit amb interès i amb entusiasme el dia a dia de la competició. Hem patit amb el vostre esforç i ens hem emocionat amb les victòries, de la mateixa manera que hem volgut ser amb vosaltres quan els èxits es resistien o no arribaven. Qualsevol projecte esportiu, fins i tot en esports individuals, exigeix un treball col·lectiu. Sumar esforços, treballar plegats, constitueixen la millor recepta per superar-nos, per millorar, per guanyar. La Generalitat aposta fort per l'esport, des de la base fins a l'elit, creant equipaments, potenciant l'esport de base, donant suport als millors, com vosaltres, per revalidar en edicions futures els èxits i les victòries que avui podem celebrar. Us vull demanar que, havent viscut l'experiència dels Jocs, sigueu ara transmissors de l'esperit olímpic entre aquells que formen el vostre entorn. Els Jocs són l'expressió del que hauria de ser possible entre els pobles: fraternitat i competició, esportivitat i solidaritat. Més enllà de races, religions, orígens o gèneres, la competició esportiva igual a tothom. Com a esportistes de Catalunya heu demostrat una vegada més que amb esforç, amb il·lusió compartida i amb voluntat de superació, qualsevol repte pot estar al nostre abast. Sigueu ara ambaixadors d'aquest esperit olímpic arreu de Catalunya. En nom del govern us ho demanem. Estic segur que els nostres conciutadans us ho agrairan. Moltes felicitats i moltes gràcies.